Donem pas a la cinquena experiència, que es diu Vivències compartides, equips i racons, que ens la presenta l'Escola Sant Miquel de Miralcamp, la Cristina Barrios, la Maria Dolors i la Noemí, sembla. Hola, bon dia. Som les mestres Cristina, la Noemí i la Dolors de l'Escola Sant Miquel, les mestres tutores de cicle inicial i l'especialista d'educació especial, que us explicarem un aprenentatge que està basat en vivències compartides, equips i racons. Tots volem que els nostres alumnes aprenguin. Una de les preguntes que ens fem moltes vegades, i que ben segur que vosaltres també, és en quin context volem que els nostres nens aprenguin? Aquesta pregunta la vam resoldre d'una manera que tot seguit la Noemí us pregunta o us explicarà. Passo la paraula a la Noemí. Seran greus perquè no tenim molt temps. Si teniu algun dubte, a la fitxa hi trobareu el nostre correu electrònic, el de l'escola, i molt gratament us explicarem allò que vulgueu. Com a introducció, com molt bé dit la Dolors, la nostra experiència s'emmarca a cicle inicial, a primer i a segon. Treballem concretament els racons a l'àrea de llengua catalana i a l'àrea de matemàtiques. I treballem amb racons perquè creiem, considerem que és una mesura més d'atenció a la diversitat. Aquests racons es duen a terme 4 dies a la setmana, de dilluns a dijous. 2 dies fem dilluns i dimecres fem llengua, dimarts i dijous fem matemàtiques, de les 9:15 a les 10:30 aproximadament. Ho fem una roda o una ronda, dura 3 setmanes. Per tant, en un trimestre podem fer dues rodes o rondes. Dividim o repartim els nens de primer i de segon en 6 grups internivells i aquests grups els mantenim així durant un trimestre. Els racons es duen a terme en 3 aules i en aquestes 3 aules hi fem 2 racons. Com podeu veure, aquí, a l'aula 1, que és la de primer, hi fem els racons de llengua que fem dilluns i dimecres. A l'aula 2 és la de segon, que són els racons de llengua que s'hi desenvolupen. I a l'aula 3 és l'aula de suport. El dimarts i el dijous, a matemàtiques, també tenim aquests racons a l'aula de primer, a l'aula de segon i a l'aula de suport. Aquesta imatge la tenim en un lloc molt visual en totes les 3 aules perquè facilita la ubicació dels alumnes, perquè com que s'han de moure en 3 aules, així podem saber on han d'anar. Tot i que fem el treball per racons, l'eix vertebrador d'aquests racons és el treball en equip. Treballem en equip i el treball en equip el treballem com a contingut, que ara ho veureu en les properes diapositives, i també ho treballem com a recurs, amb diferents tècniques de cooperació. A més, els nens tenen un pla de treball individual, que si mireu a fora del material ho podreu trobar, hi ha unes etiquetes de diferents colors, de 6 colors, una per cada equip, i allà hi ha una distribució de l'ordre que han de seguir per executar els racons. Com podeu veure, el dilluns fan aquí, està en blanc, són els racons de llengua, el que els fan els dilluns,
Els dimarts i els dijous estan en gris, que són els racons de matemàtiques. Això els nens ho guarden dins de la seva carpeta de tasques de casa i cada matí ho treuen i juntament amb el quadre de les aules saben en quin racó han d'anar. Van a l'aula i allà ja es troben amb els altres components de l'equip. Els equips els distribuïm a l'inici de cada trimestre, fem una assemblea inicial en la que distribuïm aquests nens en 6 equips i els donem una carpeta d'equip. En aquesta carpeta d'equip hi ha els càrrecs i això els es van distribuint. Un cop s'han acabat les dues rondes o rodes de racons, es fa una assemblea final i en aquesta assemblea final els nens fan una valoració del funcionament del seu equip i ho posen en comú amb la resta d'equips del cicle. Aquesta és la, juntament amb la fitxa del pla individual en la que hi ha la distribució dels racons que hem de fer el primer dia, a més d'aquella fitxa, també fan aquesta. Aquesta és el document inicial de l'equip. Han d'escollir entre tots un nom per a l'equip, posen els components de l'equip i a més a nivell individual fan un dibuix, que després han d'escollir el dibuix que ells consideren que representa més el seu equip. I tot això es pot fer de manera consensuada, s'han de posar d'acord de manera votant, ells troben les seves estratègies per escollir quin és el que consideren millor. També a l'assemblea inicial omplen aquest document en el que es distribueixen els càrrecs. El de coordinador, moderador, secretari, responsable de material. Els equips, tots i que són de 5 o 6 alumnes, a vegades sobretot en el càrrec de material pot ser que hi hagi 2 alumnes i un descans, això s'organitzen ells. Val a dir que els càrrecs estan en consonància al llarg de tota la primària. Des de primer fins a 6è, quan es treballa en equip, es fan anar aquests càrrecs. Una cosa curiosa dels càrrecs és que el primer trimestre sí que veus que els nens de segon són els que agafen la veu cantant i que ells són els que distribueixen una mica els càrrecs. Però al segon i tercer trimestre pots observar que els nens de primer diuen ara vull ser jo l'encarregat de coordinar totes les tasques. És a dir, que jo vull ser el secretari que fa més bona lletra que tu. Vull dir que en el segon i tercer trimestre els nens es desperten una mica i veus com això. El primer trimestre van perduts, però després, mica en mica, veus els progressos de treballar en equip. També han d'escriure i decidir quins són els objectius que es proposen com a equip. Els dos primers els proposem nosaltres, que és aprofitar el temps dels racons i posar-se d'acord, per exemple, i ells decideixen quins són els segons, un o dos o els tres que consideren ells. Nosaltres els guiem una mica perquè siguin objectius una mica realistes, perquè a vegades en principi no sabem massa bé com fer-ho. Un cop han acabat les dues rodes o rondes de racons és quan realitzen aquest altre document. En aquest document són els nens els que a través de la coavaluació avaluen els seus càrrecs i els dels seus companys. Diuen què és el que han fet bé, el que no han fet tan bé, en què poden millorar. De vegades ens sorprèn perquè ens diuen sí que hem complert els objectius que ens havíem proposat al principi, però és que a més és que els volem millorar i ens diuen com millorem els objectius que han aconseguit. Vull dir que ens donen unes aportacions, fan unes aportacions molt interessants i a més són molt crítics amb ells mateixos. Moltes vegades. D'acord, com a objectius, doncs, nosaltres com a docents, en les activitats que nosaltres proposem, un dels objectius és que l'alumne assoleixi els continguts que ens hem previst per a aquella activitat. Un altre és que apliquin tots aquells coneixements i aquelles experiències que ells tenen individualment i les posin en comú amb l'equip, per tal que de manera conjunta i en equip puguin resoldre l'activitat que els proposem. I després, un altre objectiu que ens proposem és que en acabar
cada un dels racons, el nen sigui capaç de verbalitzar allò que ha après. Ens ho diuen a la seva manera i després, per nosaltres assegurar-nos que realment ho han entès, doncs els fem preguntes més concretes o més tancades, i així ens assegurem que realment han après allò que ens diuen que han aconseguit. Com a avaluació de les activitats dels racons, l'instrument o l'eina que nosaltres utilitzem és les bases d'orientació. Les bases d'orientació serveixen a l'alumne, com alguns de vosaltres ja heu dit, donant un altre nom, són la guia que ha de fer el nen, és la guia en el procés que ha de fer el nen per tal de realitzar l'activitat i l'ajuda a no perdre's. Ara us ensenyarem un parell de bases d'orientació. A més, les bases d'orientació ens contenen per a nosaltres els docents els criteris d'èxit. Nosaltres en diem a l'escola criteris d'èxit. Són els criteris d'avaluació que ens serveixen per veure en quin moment es troba evolutivament l'alumnat. Aquesta seria una base d'orientació de matemàtiques. Tot i que les bases d'orientació a cicle inicial les fem nosaltres, sí que les compartim amb els nostres alumnes. És a dir, cada vegada que comencem una activitat, la llegeixen els alumnes, la llegeix el secretari, i llavors nosaltres ens assegurem que ells han entès què és el que s'ha de fer per tal de fer aquella activitat. I llavors, un cop ens hem assegurat que ho saben, llavors ells ja comencen a fer l'activitat. En aquest cas, és llegeixo i observo què necessito, segueixo les instruccions per a poder ajudar, anoto les dades, pinto el gràfic, contesto les preguntes. Això serveix a ells de guia per a fer l'activitat de manera que sigui una activitat amb èxit. Aquesta seria una base d'orientació pel que fa a llengua. És el mateix, la mateixa guia. Construeixo paraules, escric una frase. En el cas dels alumnes de segon, de les paraules que hem construït, han de fer frases més llargues. La pauta que he de seguir és pensar, escriure i revisar. I tot això a nosaltres ens dona els ítems per després poder avaluar. La valoració que fem dels docents del treball per racons i, a més, en equip, és que això ens suposa que hem de preparar activitats competencials que siguin productives i, a més, multinivell, per poder atendre i donar l'abast i encabir a la diversitat d'interessos que hi ha dins del grup. A més, quan presentem una activitat, un cop hem presentat una activitat, el mestre, revisem com ho hem fet, què podem millorar, què hauríem de canviar perquè fos més àgil, perquè a vegades no ens ha sortit prou bé. I també, com a docents, si els nens treballen en equip, doncs nosaltres també hem de treballar en equip i ens hem de coordinar, per tant, de no solapar activitats, per veure què és el que podem millorar, què és el que podem canviar. Donat que donem molta importància al treball en equip, un cop s'han acabat totes les rodes de racons a final de curs, una de les preguntes que fem als alumnes és què han après de treballar en equip. La veritat és que les seves aportacions a vegades ens sorprenen moltíssim. Són molt variades. I, per exemple, aquest any un nen de segon ens va dir: «Pues jo he après dels alumnes de primer coses que no sabia». I ells se queden sorpresos que els nens de primer els ensenyin coses. I això considerem que és molt important i enriquidor. També els demanem, en part que han après, què millorarien del treball en racons. I les seves aportacions són les que tenim en compte de cara al proper curs. En la mesura del possible, intentem fer les modificacions que podem. I ara us posaré un petit vídeo, dura 52 segons, en què un equip exposa a la resta d'equips en assemblea la seva valoració, la seva coavaluació. Primer, perquè ha fet bé el seu cap. Necessita millorar.
experiència que fa 5 anys que la portem a terme. Els fruits que hem aconseguit són molt bons i això ens anima a continuar amb aquesta línia. I com va dir l'exentrenador del Barça, el Guardiola, moltes individualitats ens aporten i milloren les seves virtuts. Moltes gràcies. Bé, anem rapidets, perquè però anem amb temps. Continuem agraint la rapidesa i l'eficàcia que ens doneu. Bé, per acabar aquesta primera part, us presentem a l'escola d'Ivars, Mare Déu de l'Horta d'Ivars d'Urgent. Ells ens presentaran una experiència lligada amb l'activitat física i ens la porta la Rosa Tomà i la Laura Ogando. Davant d'exposar davant de tota la classe.
Els altres grups de l'aula també han d'avaluar aquesta presentació i a partir d'aquí també han de respondre un qüestionari que utilitzem amb activitats de gamificació, fem servir el Kahoot, també fem servir el Plickers, entre altres. I un cop fetes ja les presentacions ja tenim la informació, cada grup, entre tots decidim què podem fer des de l'escola per millorar aquests hàbits saludables. I arribem a la conclusió o al producte final de que farem 30 minuts d'activitat física cada matí, que seran els alumnes de 6è els encarregats d'organitzar i de gestionar aquestes activitats i també decidiran quina activitat faran durant aquesta mitja hora. Bé, com hem comentat abans, s'ha dut a terme aquesta implicació de tota l'escola, des de primer fins a 5è, durant 4 setmanes al començar l'escola, al matí, a primera hora. Llavors les activitats estaven plantejades pels nens de 6è i eren 5 estacions diferents. A cada estació hi havia un joc dirigit tota l'estona per ells, en anglès, i els alumnes havien d'anar rotant cada dia en una de les estacions. Els 30 minuts estaven dividits, podríem dir, en tres parts diferents. La primera part era d'escalfament, després portaven a terme la part principal, que era el joc o l'activitat, i ja per acabar hi havia una relaxació. La part aquesta de relaxació la duíem a terme en comú, perquè la duíem tota l'escola a terme a la mateixa, bueno, al mateix lloc, els passadissos, com podeu veure aquí a la fotografia, les classes, i era la mestra en aquell moment la encarregada de dirigir l'activitat, donant les ordres i les indicacions en anglès i els nens ho havien d'aplicar. Ara us explicaré l'última part, que són les conclusions que n'hem tret, tant dels alumnes com dels mestres. Si us sembla. Per part dels alumnes, es van passar uns qüestionaris a tots els alumnes que havien participat, des del primer fins al cinquè, i així podíem veure les valoracions i com s'havien sentit fent la mitja hora d'activitat física cada matí. Algunes d'aquestes conclusions són, bueno, després de passar aquests qüestionaris, els nens de 6è van ser els encarregats de recollir totes les dades, van crear unes gràfiques i també van treure les conclusions sobre el que reflectien les gràfiques. Algunes d'aquestes són que, per exemple, el 90% de l'alumnat considerava que preferien fer activitat física de bon matí. Una altra de les conclusions que vam arribar és que el 75% dels alumnes es sentien més concentrats i motivats per la següent sessió del matí. I també que durant l'activitat física el 73% dels alumnes es sentien feliços mentre feien la mitja hora d'activitat. A més, també com a conclusions que tria el mestre, és que quan entraves a l'aula et preguntaven què farem ja avui, perquè veies que era algo que els motivava, que els agradava, perquè ells se sentien responsables i implicats en el projecte i és algo que els agrada i els motiva molt. Bé, i els mestres també vam treure unes conclusions. Vam veure que la relaxació havia estat molt efectiva perquè pujaven molt calmats i tranquils, acaba aquests 30 minuts així, creiem que és positiu. També vam veure que hi havia una ràpida organització dels grups, ja que els alumnes de 6è anaven a les classes a buscar l'alumnat i els portaven a l'estació que els hi tocava, i hi havia una organització molt ràpida. Després també vam veure que hi havia absència de conflictes durant aquestes sessions, i ja per acabar, i el més important, l'ús de la llengua anglesa, que es va potenciar, i n'estem molt satisfets. Si més no, volem donar les gràcies al nostre claustre per la seva col·laboració en aquesta aventura, i fins aquí la nostra exposició. Ens va donar les arrels, ens la presentaran l'Oriol Balcells i la Paula Sobrepere, i es titula Practicant amb la llum, The Light Lab Experience. Endavant, va voler. Bé, bon dia a tothom. Nosaltres som, com ja vam estar presentant la Roser, l'Oriol i la Paula, venim de les Arrels, i volem presentar-vos una experiència que hem realitzat a partir de la llum i la seva pedagogia. D'entrada, tenim dos grans objectius. Un és destacar la importància de tenir un bon practicant
pràctiques a l'escola, ja que l'Oriol va fer pràctiques amb nosaltres a P5, a l'educació infantil, durant el segon trimestre, i ens ha portat moltes coses i moltes idees, i a partir d'aquí doncs, hem creat tot això. I de l'altra, doncs, explicar-vos una mica la manera com podem utilitzar la llum a l'escola a partir de diferents activitats. Ara l'Oriol us explicarà una mica l'origen de tot això. Bé, bon dia. Jo soc l'Oriol, practicant de l'Escola de les Arrels i també estudiant d'educació infantil i gestions creatives. M'agradaria que us quedéssiu amb el tema de gestions creatives perquè és el que ens ha ajudat a que avui pugui presentar aquestes activitats avui, ara aquí. Aleshores, tot va sorgir perquè nosaltres a la universitat rebem diferents formacions de professionals que venen a explicar-nos el que fan ells, no? Llavors, en una d'aquestes formacions van vindre un grup de 3 persones a explicar-nos com fer o com treballar la llum i a partir d'aquesta llum generar aprenentatge, no? Llavors, jo li vaig presentar a la Paula una de les idees, li va agradar molt i el que vam fer és assistir a una altra de les formacions que ens presentaven aquest grup, no? I vam anar-hi, vam extreure les idees que avui veureu i una mica l'estructura sí que us explicarà ella, perquè és el que va muntar més. I res, ara us explicaré. Bé, nosaltres ho hem volgut fer una mica més vivencial, més que passar-vos vídeos així, hem preferit portar-vos el material aquí i vosaltres també sigueu els protagonistes d'aquestes experiències. Demanarem voluntaris, vull dir que aneu-vos pensant en algú si vol sortir. I ja està. L'experiència va titular The Light Lab Experience i la vam portar a terme durant la setmana cultural de la nostra escola. La vam donar a terme amb els alumnes de 3er a 6er, amb grups partits, amb sessions d'una hora. Prèviament havíem treballat amb els alumnes de P3, P4, P5 i primer, dues de les 3 activitats que us presentarem. Com que havien funcionat molt bé, doncs vam decidir crear una cosa una mica més, amb una mica més de nivell, pels alumnes més grans. Aleshores, l'experiència començava ja fora d'una classe completament fosca. La importància de que estigui tot molt fosc l'intentien de donar perquè és la base perquè la llum doncs, pugui treure tot el seu potencial. Aleshores, creàvem el factor misteri a fora de la classe preguntant-los què creien que hi hauria, els van fer portar llanternes i els van donar l'única consigna de que entressin i investiguessin. I que quan s'acabés la música, ens vinguessin a trobar. Llavors, aquest factor motivació doncs, ja va ser la base per poder començar aquesta experiència. Després, vam començar a realitzar les 3 activitats que ara us presentaré. L'Oriol us presentarà la primera. Si no us fa res, deixo el micro i parlo més fort, perquè si no serà més difícil agilitzar la vida. Bé. La primera activitat que vam pensar està pensada en com treballar la llum i crear a partir d'ella, no? Llavors, vam utilitzar una pintura que és fosforescent, sí? Com bé han comentat algun grup abans, i a partir d'aquesta pintura vam crear com si fos un paper i un retolador, no? Llavors, Antoni, se pot apagar la llum? La llum? Totes les activitats les acabem amb l'ajuda de música. Com bé ha dit la Paula, música és molt important. Bé, a aquesta activitat necessitem sempre algun objecte amb llum, sí? En aquest cas utilitzaré el mòbil. Amb els més petits jo vaig utilitzar les llanternes, sí? I a partir d'aquí com poder crear alguna cosa, no? Llavors, aquest llençol està pintat
amb una pintura que és fosforescent, com veus dir. Aquesta pintura el que fa és rep l'energia de la llum, se la queda durant uns segons i després va desaparèixer a poc a poc, no? Ho provarem? D'activitats. Podem crear dibuixos o podem utilitzar les ombres per poder dibuixar, no? O sigui, per exemple, una de les que va sortir més és la mà, tu dibuixes i tens la teva mà aquí. També destacar una mica que amb els més petitets sí que vam utilitzar com un toc especial que li vam anomenar màgia, perquè quan tu els dius màgia és com, hola, és màgia, no? Llavors, sí que els meus petits utilitzem això i per crear més curiositat i motivació. I amb els més grans, utilitzem les seves reflexions per arribar a la conclusió de per què passa bé això. No? I el resultat va ser molt, molt bo. Per últim, amb aquesta activitat, també podem utilitzar un flash, que el tenim aquí. I aquí sí que ens estaria dos voluntaris, ràpids. Serà ràpids. Llavors, demanaríem dos voluntaris més que vulguin vindre a experimentar una mica. Txell, vens, vas. Ja t'ho dius. Andoriol, algú més? Demà, moltes gràcies. Diferents tipus de material disposat al damunt de les taules i aquest aparell.
Durant la descoberta que ja us he explicat abans, va ser molt divertit perquè quan els preguntàvem què havien vist, ells deien que havia un microscopi o hi havia un aparell que semblava una lupa molt gran. Clar, ningú havia vist, els de la seva edat ja no els han vist aquests aparells. Llavors tothom estava curiosit per a veure què seria aquest aparell. Llavors els vam presentar i els vam dir les possibilitats que tenien i com, on havien de projectar i com ho podien fer. I els vam dir, una altra vegada, la unitat de temps de la música, que tenien dues cançons per experimentar amb el material que tenien en el lloc. Els vam deixar doncs, aigua, colorants, diferents tipus d'arròs, llenties, després també els vam deixar paper de cel·lofan de colors, tot de... I llavors també material opac, perquè ells arribessin a la conclusió de que el que projecta el color és el material translúcid, els materials opacs no es projecten. Aleshores, aquí el que demanarem a les voluntàries doncs, és que els posem música, una altra vegada amb la importància de la música, i que creïn i així veureu vosaltres l'efecte que fa el retroprojector a aquesta exposició. Antonio, les dius, sisplau? Y también que la posición de
soci ja al terra perquè poguessin dibuixar lliurement, perquè aquí està molt més limitat, condicionant molt més el seu espai. No? Thank you.
interdisciplinari de la nostra escola, Mollerussa, la meva ciutat, i el que hem fet nosaltres ha estat digitalitzar una part d'aquest contingut. Aprofitant l'aplicació del Mobile History Maps, hem presentat aquest projecte al certamen de Miss Cools. I ara us ensenyo una mica el contingut. Hem situat 10 punts de Mollerussa. De cada punt hem fet fotografies, amb i sense els alumnes. Hem enregistrat un vídeo en català. Tercer A, tercer B, us explicaran una mica tal
projecte, Mollerussa, la meva ciutat. Aquest curs hem decidit descobrir la nostra ciutat a través d'un projecte de geolocalització, utilitzant l'aplicació de Mobile History Maps. Donat que l'origen de moltes famílies és de fora de Mollerussa, hem potenciat la integració i l'arrelament de tots nosaltres al municipi. Per dur a terme aquest projecte, hem utilitzat diferents eines de disseny digital. Algunes les hem treballat solets i altres amb el suport dels nostres mestres. Google, per a buscar informació. Pickles, una aplicació de preguntes on els alumnes responem amb una targeta d'un codi QR. PowerPoint, l'hem utilitzat per fer presentacions amb imatges. YouTube, per pujar els vídeos que hem fet. Movie Maker, per editar els vídeos. I Audacity, que és una aplicació que hem utilitzat per gravar els àudios dels punts d'interès. Hola. Hola, em dic Biel i som un centre de màxima complexitat. I que és això, vol dir que tenim un 62% de famílies que venen d'altres països. Entre tots, sumem més de 10 llengües maternes diferents. Mollerussa és la capital de la comarca del Pla d'Urgell. Té 14.500 habitants i està situada a la plana de Lleida. És una comarca de tradició agrícola, comercial i de serveis. Per trobar tota aquesta informació, ens han visitat historiadors locals i avis. També hem dut a terme algunes consultes d'internet i a la biblioteca. Hola, sóc Leudal i ara us explicaré com ens hem organitzat. Ens hem organitzat en grups cooperatius de 4 alumnes, on cadascú tenia un càrrec, i aquest projecte ens ha permès a ser més competents. En 4 àmbits. L'àmbit comunicatiu, ja que hem dissenyat i creat la informació dels punts d'interès. L'àmbit meteorològic, ja que hem digitalitzat i organitzat la informació i hem anat resolent els problemes que hem anat trobant. L'àmbit personal, ja que hem hagut de reflexionar, cooperar i aprendre de treballar en grup. I l'àmbit de conviure i habitar molt, ja que estudiem i us fomentem la relament i la pertinença a la ciutat. Cada punt d'interès conté diferents productes audiovisuals en tres llengües diferents. Un vídeo en català, un àudio en castellà, una inscripció en català, castellà i anglès, paraules clau i fotografies. Hola, sóc la Queralt. En aquest projecte hem après els continguts amb el suport de les noves tecnologies. Hem buscat la informació i hem seleccionat la més important. L'hem utilitzada per redactar textos explicatius. Amb aquesta informació hem fet exposicions orals i hem creat continguts audiovisuals. Els punts d'interès que hem seleccionat per dibuixar el nostre itinerari són l'Ajuntament, per cert, l'edifici on treballa l'alcalde, l'Església com a edifici destacat, la Casa Canal, ja que és un edifici que manifesta la importància del Canal d'Urgell, la Biblioteca Comarcal Jaume Vila, la Zona Comercial, Vinagres Badia, que és una indústria familiar de la ciutat, l'estació de tren, el Crif Court, el Teatre L'Amistat, i la nostra escola, el MIT. Bé, després d'això ja és difícil explicar-ho més bé que ell. Jo us parlaré breument, ja per acabar, de l'avaluació de tot aquest projecte que us estem exposant i que anem treballant, i de les valoracions i conclusions finals que hem arribat a tots els mestres. En tot moment, l'avaluació no volia que servís perquè fos una eina que ells fossin conscients
de moment que estan de l'aprenentatge, van fer l'activitat de coavaluació, quan van exposar realment els treballs, els murals que van realitzar amb la tècnica de scrapbook, com van organitzar la informació, amb les cascades, les finestres, els marcs, les eines que es van decidir utilitzar. Llavors, la resta de grups tenien unes graelles on avaluaven, segons els ítems que havien marcat a la rúbrica, doncs, cada aspecte d'aquesta presentació. Després també vam fer una autoavaluació, contextualitzant una mica l'avaluació amb la tecnologia, ja que era un projecte que circulava tot al voltant de l'àrea TAC, i vam utilitzar els ordinadors de Picles i el Kahoot com a eines, preguntes d'autoavaluació, preguntes de resposta tancada o preguntes d'avaluació, on ells ja valoraven les activitats que havien fet fins llavors. I les valoracions, per acabar, d'aquest projecte, el valorem molt positivament. Els quatre punts potser més importants per nosaltres i més positius són la motivació extra que suposa fer qualsevol projecte utilitzant les noves tecnologies. Us podeu imaginar que a l'hora d'anar a gravar aquests àudios vam utilitzar un projecte de ràdio que ja estava funcionant a l'escola, vam utilitzar aquest estudi de ràdio per a gravar els àudios, van sortir a l'exterior, tots aquests punts d'interès que ells havien triat per a gravar els vídeos amb els textos que havien fet ells primer. Clar, això dona un punt de motivació que està molt bé, ens ajuda molt als mestres també a treballar. Estudiar l'entorn proper, també vam veure que estudia a Mollerussa, a la seva ciutat, aquests punts que ells hi passen tot davant moltes vegades on n'han sentit a parlar, poder trobar més informació, ens hauria agradable. I a nivell més organitzatiu, valorem molt positivament que vam tenir espais de coordinació, això creiem que és molt important a l'hora de realitzar projectes interdisciplinaris. Teníem l'hora de coordinació de nivell, on estàvem els dos tutors, la Cecília i jo, on també participaven els mestres que estaven al projecte, la Mariona i també la benvinguda que feia la part més artística. Això ajuda molt a l'hora de programar i anar valorant a mesura que va avançar el projecte, quins aspectes han de millorar i com està funcionant. I després la capacitat de treball. Sempre parlem amb els alumnes, intentem fomentar això del treball cooperatiu i de treballar en equip, i a vegades no ens fixem tant si els mestres ho fem o no ho fem, i estem contents perquè han fet un bon equip, hem treballat molt cooperativament. No sempre tens la mateixa opinió, el mateix punt de vista quan estàs duent a terme un projecte així, però bueno, sempre ens hem acabat ficant d'acord i creiem que al final el resultat final ha sigut molt satisfactori. I ens acomiadem de la queda. Bueno, primer de tot, felicitar a totes les escoles.
professors. No sé si els nostres agradaran o no s'agradarà, però ho hem presentat, ho hem dissenyat i ho hem dut a terme amb tota la il·lusió del món, que suposo que això d'aquí és el que mou el món. I bueno, que vull presentar-nos, som la Vanessa, l'Anna i jo, que som la Mònica, som mestres de l'Escola de Gourmets i us venim a presentar el treball que han fet els alumnes de l'escola. El títol, com molt bé ens han presentat, es diu De l'Hort a l'Armari, i iniciarem la nostra intervenció explicant-vos que és un treball que han fet amb i de les plantes aromàtiques. Fa uns 10 anys aproximadament que som a Escola Verda, aquí a l'Escola de Gourmets, i ja feia bastants anys, quasi ja els mateixos anys que som a Escola Verda, que estem treballant l'hort, però estem plantant, estem cultivant, estem sembrant hortalisses i verdures. I aquest any vam creure i ens vam arriscar a fer bon plantes aromàtiques, perquè creiem que és una bona sortida i bastant enriquidora. Les activitats que hem dut a terme estem dissenyades tant per infantil com per primària i hem participat a l'escola amb les adaptacions curriculars, metodològiques i evolutives corresponents. Aquesta experiència ha durat tot el curs escolar i ha estat integrada dins de les hores de tallers. Els tallers infantils els fèiem els dimarts a les tardes i a primària els fèiem els divendres a les tardes. Eren grups reduïts de com a màxim 10 alumnes, perquè això sabem que sempre es treballa millor si som grups reduïts, i eren intermedis. A infantil combinàvem alumnes de P3, P4 i P5, i a primària fèiem dos nivells, que un era el primer, segon i tercer, i el segon nivell era el quart, cinquè i sisè. I dono pas a l'Anna, que és la part més tècnica. Bé, a continuació us explicarem les àrees implicades, les competències treballades i els objectius. Pel que fa a les àrees, hem tractat el coneixement del medi natural, les matemàtiques, l'educació visual i plàstica, les tecnologies de la informació i les tres llengües, la catalana, la castellana i l'anglesa. Bé, del que fa a les competències, bàsicament les hem treballat totes. Entre elles, us en nombraré algunes, posant-vos alguns exemples. Hem treballat la competència lingüística, un exemple seria quan els alumnes elaboren els cartellets de les plantes en els diferents idiomes, la competència artística, quan fan un dibuix de la planta, la competència digital, ells busquen a internet, són els encarregats de buscar la informació de les plantes aromàtiques, la competència d'aprendre a aprendre, tots aprenem entre tots, els alumnes dels mestres i els mestres dels alumnes, la competència matemàtica, mesuren la tela que necessiten per fer les bossetes d'olor i calculen el que necessiten, llavors aquí fan números, la competència d'autonomia i iniciativa personal, els nens en tots moments són els encarregats de regar les plantes, treure les males herbes, en fi, de la cura del que és l'hort. La competència en el coneixement i la interacció amb el món físic, olorar les plantes, observar-les, tastar-les. La competència social i ciutadana, durant la Setmana Verda venen padrins, padrines, pares, mares, i aquests ens ajuden sempre les diferents tasques. En aquest cas, ens van ajudar a fugir les bossetes d'olor. I els objectius o finalitats que nosaltres vam marcar abans d'iniciar les activitats van ser conèixer algunes plantes aromàtiques i les seves funcions medicinals, culinàries, fomentar la responsabilitat de la cura de l'hort, fer la planificació i seguiment de tot el projecte, des de la compra del planter fins a l'elaboració del producte final, en aquest cas les bossetes d'olor, fomentar la cooperació d'altres entitats de la comunitat educativa, Setmana Verda, quan venen les famílies, relació família-escola. Després d'aquest apartat més feixut, de competències, àrees, etc., us anem a presentar ja l'experiència. És un vídeo que hem fet. Vam creure que seria molt maco que ells fossin el que us expliquessin tot el que van fer i tot el procés que han seguit des del principi, des que vam sembrar les plantes fins a arribar a l'objectiu final, que són les bossetes d'olor.
Esperem que gaudiu el vídeo. A continuació us presentarem el nostre hort amb plantes aromàtiques. Us explicarem el procés que hem seguit durant tot el curs des que vam plantar-les fins a arribar a les cosetes d'olor. Primer van a condicionar l'hort per veure o van treure les males van remoure la terra i en van a afegir de bona. Ens va encantar anar a l'hort a plantar. També van fer uns castells en les tres llengües de l'escola per poder identificar la planta. Més endavant vam observar les plantes, les seves fulles, les vam olorar, dibuixar i vam fer recerca sobre els seus usos culinaris i remeiers. Per últim vam plasmar tota la informació en una fitxa resum. Cap a mitjans de curs van fer un taller de cuina. Els més petits van elaborar un súper pinxo caprès amb la fàbrica de nostre hort i un tas de iogurts amb xocolata i menta de l'hort. Els grans van fer una sopa de meló amb menta boníssima. Els grans de l'escola van calcular els metres de tela i de cinta que necessitaven per fer les cosetes d'olor. Les vam tallar per tenir-les a punt per la setmana verda. Durant aquesta setmana van venir padrines, pares i mares a ajudar-nos a cosir. Quan les plantes ja havien crescut prou, les vam anar a tallar i vam pensar com podríem assecar-les. Els nens i nenes d'educació infantil ens van premsar amb la premsadora i ens van fer un collar molt bonic. Ells i les alumnes de primària van decidir que la menta la premsarien dins de paper de diari i sota les màrfegues d'educació física. La resta de plantes aromàtiques les van penjar llarg del nostre passadís. Mireu quines bossetes més boniques ens han quedat. Mireu també l'armari! Molt bé, després de presentar-vos la nostra experiència, volem donar uns quants consells o coses que nosaltres hem vist que si porteu a terme es podrien canviar o millorar. Hem pensat que, clar, nosaltres estem a molt més. Llavors nosaltres per desplaçar-nos a un poble com Mollerussa necessitem autocar. Què passa? Si esteu a Mollerussa, doncs podeu anar a comprar la roba de les cosetes a una botiga, podeu anar al mercat a buscar les plantes aromàtiques per plantar. Nosaltres això ho teníem doncs, més limitat. Ho teníem que fer les professores i no van poder participar els nens d'això de la compra ni de la roba ni de les plantes. Si estem en una ciutat més gran, doncs això doncs, pot canviar. Una altra conclusió a la que nosaltres hem arribat és que l'alfàbrega igual s'hauria de substituir per una altra planta, perquè a nosaltres ens va morir. Sí, no ens va aguantar el clima d'aquí, els trets, les boires,
Llavors, o la podríeu substituir per una altra planta o cada lloc interior. Nosaltres no la vam modificar les facetes perquè no, se'ns va morir. Què més? Vale, si l'experiència hagués durat més en el temps, també vam pensar que haguéssim pogut fer com una mica de treball d'emprenedoria. Com? Pues, per exemple, fent com un mercadet a l'escola, venent les cosetes, i llavors pues, calcular una mica els beneficis, despeses, però bueno, ens ha faltat una miqueta de temps. Tot i que portem tot el curs fent això, pues, és una altra idea que us donem si mai ho voleu posar en pràctica. A part d'això, com heu vist al vídeo, nosaltres vam realitzar tallers de cuina, utilitzant les plantes aquestes que teníem a l'hort, les plantes aromàtiques, vam fer pinxos caprese, vam fer un gran xocolat de menta, sopa de meló, però podeu buscar pues, altres plats que, on hi hagi pues, les plantes aromàtiques per fer-les. I després, altres idees que nosaltres també teníem, però bueno, el curs que acabem fent és, per exemple, fer sabó casolà amb l'espígol, o fer colònies, o fer el bol de romaní, hi ha diferents coses que també es podien haver fet. Llavors, per acabar, nosaltres, bueno, hem deixat allà a l'exposició, no sé si ho heu vist, unes quantes plantes d'aquestes que vam assecar fins a les a dalt de l'escola, que la veritat és que el passadís feia molta olor i feia molt goig. També us hem deixat dos bossetes de mostra, van quedar molt xules, ja ho veieu, les nens més grans eren més elaborades, amb botonets, amb cosetes cosides, els dos petitets, doncs, bueno, menys, però cadascú va fer el que va poder. I que més als cartellets us hem deixat. Doncs cada curs va fer el cartellet amb les tres llengües que tenim a l'escola i ja està, us hem de dir si ho voleu mirar. Després, res, si algú ens vol fer una pregunta, us la contestaré. I si no, pues, desitjar-vos bon estiu, bones vacances a tots i moltes gràcies.